I bueno, nosaltres estem aquí explorant una mica la ciutat. La veritat és que molt xulo, molt interessant, però en algun moment tots els carrers comencen a semblar iguals. Estem en un barri que està tot ple de negocis locals. Com hi ha molt aire condicionat perquè fa molta calor, et comencen a caure gotes del cel. Et comencen a caure gotes del cel perquè Mira. quan entres als centres comercials s'està superbé perquè tenen l'aire al màxim. Però al carrer fa una calor. Sobretot el sol fa molta calor. I quan t'apropes a un negoci es nota que tenen l'aire posat perquè el tenen tan fort que es nota. Mira, aquest és el cotxe que vull jo. És el Jimny. Jimny, sí. Suzuki Jimny. Bé, merda, és l'esperit el que passava. Ja, perquè ara hi ha un altre de 5 portes. Que llavors té dues portes més darrere i és més gran. Oh, mira que aquest... Però aquest encara no està... El de les 5 portes encara no està disponible a Europa. Mira que bonic. Sí, aquest és un altre Total. que ja era elegit. Jo que no soc tan fan de Mercedes. M'ha encantat aquest cotxe. Allò et sents com una dona poderosa. Avui en dia les dones necessiten un cotxe gran per sentir-se poderoses.